D'acord. Bon dia, benvingudes i benvinguts a aquesta jornada sobre novetats de la Plataforma de Serveis de Contractació Pública, quan ja fa més d'un any que es va posar en funcionament la nova eina després de la renovació tècnica i funcional que, com sabeu, vam dur a terme el passat mes de febrer, de l'any passat. Com sempre, en aquestes sessions us presentarem un repàs de les novetats principals incorporades a la plataforma des d'aquella posada en funcionament de l'eina de fa més d'un any. També us avançarem les funcionalitats en les que estem treballant i que estaran disponibles en els propers mesos. I, per últim, també aprofitarem per tractar altres temes d'interès, com és el cas, per exemple, dels nous serveis de subhasta electrònica que estaran disponibles molt properament amb una eina més usable i amb més funcionalitats que l'eina que teníem actualment. Com a qüestió prèvia, recordar-vos que la sessió s'està gravant i que tant els materials com el vídeo estaran disponibles. A més del canal de YouTube de l'escola i el web de l'escola, també al portal de contractació pública, a l'espai de jornades sobre contractació electrònica que veieu en pantalla i en el qual, com podeu veure, consta també el material de sessions anteriors d'altres temes que portem des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, com pot ser el RELI, la classificació empresarial, el Registre Públic de Contractes, així com... També teniu en aquest espai disponible, que podeu enllaçar des de la part superior d'aquesta presentació, les sessions sobre supòsits pràctics de licitació electrònica en les que, com potser també sabeu, tractem les novetats incorporades específicament a les eines de licitació electrònica corporatives, fent referència a aquestes novetats i també a resolucions dels tribunals administratius de recursos que tracten temes d'interès respecte a la licitació electrònica. Per tant, la sessió d'avui està centrada en la plataforma, atès que els temes propis de l'e-Licita es tracten en aquestes altres sessions, la propera de les quals ja us avanço que està prevista pel proper mes de juny. Algunes de les principals novetats que veurem en aquesta sessió, la sessió d'avui. Com a molt destacada, la imminent integració de la plataforma amb el Registre Públic de Contractes, amb la qual portem temps treballant i que ja us hem anunciat, i a la qual es refereixen tant l'estratègia catalana de millora de la compra pública com l'estratègia estatal. I aquesta integració, que té com a finalitat última assolir la plena integritat i homogeneïtzació de les dades, evitant també la duplicitat de tasques per a alguns òrgans de contractació que no tenen els seus gestors d'expedients integrats amb l'RPC. I cal tenir clar també respecte d'aquesta integració que anem cap a un model en què la plataforma se situa al centre com a peça principal, com a peça central del sistema corporatiu, amb la qual s'integraran tant els gestors d'expedients i que només des de la plataforma de serveis de contractació pública viatjaran les dades i els documents que l'RPC requereixi en aquest registre. Aquest és el futur cap a on anem. La Montse ens explicarà en detall avui què comportarà aquesta integració amb una primera fase i en una segona fase prevista. D'altra banda, també parlarem de la implementació i la posada a disposició d'una eina per a la generació automàtica del DEUC, del Document Europeu Únic de Contractació, de la qual es dotarà la plataforma i amb la qual es construirà un formulari basat en els camps del DEUC i que tindrà com a resultat un fitxer XML o PDF amb el format determinat per l'estàndard europeu del DEUC. Amb la idea també que en un futur aquesta eina es pugui integrar amb les eines de licitació electrònica i també que s'incorpori a l'espai d'empresa licitadora per tal que les empreses puguin preemplenar les dades des del seu propi perfil i tenir els documents, els DEUCs, disponibles en aquest apartat també per reutilitzar-los. Aquest espai d'empreses licitadores que recordareu era l'antic perfil del licitador de la plataforma 1, per dir-ho així, de la plataforma anterior. També el posarem properament a disposició i també la Montse ens en parlarà a la sessió d'avui. Recordeu que aquest espai és un espai en el qual les empreses licitadores tenen aquest apartat securitzat amb diversos serveis per tal de disposar d'eines que faciliten tant l'accés i la gestió dels expedients de contractació que siguin del seu interès, com també la col·laboració entre empreses licitadores, bé per fer subcontractacions, bé per constituir UTs, etc., així com també el foment de la compra pública d'innovació a través de la Borsa d'Innovació, a la qual s'accedirà també en aquest espai d'empreses licitadores. I per últim, una altra de les novetats principals que veurem, en veurem d'altres, però de les que hem volgut destacar, veurem que properament s'implementarà l'eina de valoració automàtica d'ofertes, que consisteix en un sistema d'ajuda per a la valoració d'ofertes que estarà disponible dins les eines de licita corporatives i que el que farà serà fer o ajudar a fer els càlculs per a la valoració de les ofertes i tindrà com a resultat que generarà l'informe d'avaluació de les ofertes amb la puntuació corresponent a cada empresa i que també incorporarà una funcionalitat per a la detecció de les ofertes anormalment baixes, lògicament en funció dels criteris i els paràmetres prèviament configurats per l'òrgan de contractació. Per últim, abans de donar la paraula a la Montse i començar l'inici de la sessió, volem fer-vos també recordatori que amb el butlletí de la Junta Consultiva podeu estar al dia de les novetats de contractació pública en general, normatives, jurisprudència, informes, etc., com també al dia de qüestions relatives a la contractació pública electrònica en particular. Així podeu rebre avís si esteu subscrits al butlletí o bé cercar el repositori de les notícies que ja hem publicat i, entre d'altres informacions i notícies, podeu veure els comunicats en relació amb les eines de contractació que anem emetent i que també teniu disponibles a l'eina de gestió de la plataforma. Els darrers que hem fet, com veieu, sobre la vinculació en la plataforma dels contractes basats i dels específics amb els acords marc i els sistemes dinàmics de referència, i sobre les novetats incorporades en relació amb les publicacions al Diari Oficial de la Unió Europea. Recordar també el relatiu a les recomanacions i bones pràctiques en l'ús de la plataforma i les eines de licita integrades, en el qual, com recordareu, s'incidia, entre altres qüestions, en el caràcter oficial de les publicacions a la plataforma, tenint en compte, recordeu, insistim, que la publicació dels anuncis i tota l'altra informació en els perfils de contractant dels òrgans de contractació de Catalunya allotjats a la plataforma té els efectes previstos en la normativa de contractes i en la normativa de transparència, de manera que aquesta informació i aquesta documentació que s'hi publica té caràcter oficial, per la qual cosa és absolutament imprescindible que feu les revisions i les validacions oportunes per tal que la informació que consti sigui rigorosa i totalment correcta. I un altre aspecte sobre el que també volem insistir és sobre l'especial cura que heu de tenir per no publicar dades de caràcter personal a la plataforma, atès que, si bé és una qüestió que ja anem recordant en cada sessió i que hi ha diversos documents que tracten aquesta qüestió, doncs continuem rebent alertes d'incompliment en aquest sentit. I sense més per part meva, agraïm-vos l'atenció i l'interès en aquesta sessió i recordant-vos també que les preguntes que vulgueu traslladar-nos les heu de plantejar a través de l'apartat específic de preguntes i respostes que teniu aquí disponible en pantalla, de manera que les respondrem totes a la darrera part de la sessió. Doncs dono la paraula a la Montse Gálvez, que és la responsable de la plataforma de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, que passarà a veure en profunditat aquestes i altres novetats principals incorporades a la plataforma, així com també les que preveiem per als propers mesos. Moltes gràcies, Gemma. Bon dia a tothom. Permeteu que comparteixi la presentació que acompanyarà aquesta sessió d'avui. Com ha comentat la Gemma, portem ja ara un recorregut amb la nova plataforma i des de febrer de l'any passat ja s'han incorporat un gruix de funcionalitats que hem anat notificant a través dels diferents comunicats que vosaltres aneu rebent. L'objectiu d'avui és donar-vos coneixement de totes les novetats que hem incorporat a la plataforma des de febrer d'aquest any. És a dir, nosaltres considerem que ja heu rebut els comunicats corresponents respecte de les versions que s'han anat incorporant des de la posada en marxa de la plataforma, i avui ens volíem focalitzar en les novetats que s'han incorporat justament avui, que avui teniu disponibles ja les corresponents a la versió 3.6 de la plataforma, que en breu rebreu el document de novetats on queden recollides. Avui en farem un repàs, intentarem entrar en detall d'aquestes funcionalitats que són de més pes, com ara la integració amb el Registre Públic de Contractes. També farem un avanç de properes funcionalitats que es aniran incorporant a la plataforma. Això sí, amb l'alerta que són funcionalitats que estan o bé acabant el disseny o bé estan en fase de construcció. Per tant, les pantalles que veurem pot ser que estiguin susceptibles en algun moment d'algun canvi. I també tenim un apartat per comentar-vos un parell de temes que considerem també que són del vostre interès. Respecte a les novetats, que com us he comentat, teniu disponibles a partir d'avui. Han quedat aquí llistades en aquesta diapositiva i també us hem incorporat un parell de novetats que fan referència a les eines de licitació electrònica. Com us ha comentat la Gemma, el mes que ve hi haurà una sessió específica de supòsits pràctics d'eines de licitació electrònica, que tant ella com la Cecília us explicaran més abastament totes aquestes novetats que també es van incorporant de manera paral·lela. Abans de començar amb el detall d'aquestes funcionalitats que us anireu trobant avui quan entreu a la plataforma, volia una mica explicar l'estat del projecte d'integració de la plataforma amb el Registre Públic de Contractes. La Gemma ja us ha comentat que és un projecte que ja hem anat avançant en altres sessions que estava treballant-se. De fet, vam haver d'esperar d'alguna manera l'estabilització de la plataforma. Recordeu que es va posar en marxa el febrer de l'any passat, però que van haver alguns correctius que es van haver d'implementar. Un cop ha estat estabilitzada, hem pogut abordar aquesta nova funcionalitat. Com comentava, els treballs es van començar l'any passat fins aquest mes de maig i tenim previst que en data d'avui es posi en producció, o ja teniu en producció, la primera fase. La primera fase comprèn la incorporació dels camps nous obligatoris que haurà de tenir, no obligatoris en aquest cas, però que amb la integració amb l'RPC hauran de tenir, perquè s'ha hagut d'homogeneïtzar tant camps com regles de funcionament per poder fer aquesta integració amb les dues eines. En aquest primer desenvolupament s'afegiran aquests canvis i restriccions, però sense l'obligatorietat. I també hi haurà una sincronització de valors. Així mateix, a l'RPC s'han de fer també una sèrie de canvis i finalment quedarà activada la integració. Això, la previsió és cap a finals de juliol del 2024, però d'alguna manera avui us volíem explicar què us trobareu en el dia d'avui i posteriorment ja rebreu comunicat i més comunicació respecte a com anirà aquesta integració. També comentar-vos com a calendari que estem avui 23 de maig, estem respecte a plataforma, ja s'han incorporat aquests camps que us deia i regles, però no són de caràcter obligatori. També tenim els treballs de definició de requeriments i adaptació per la part d'RPC, és a dir, hi ha una doble feina, tant per part de plataforma com per part d'RPC. I després tenim una altra pota, que és l'adaptació dels sistemes que estan integrats en plataforma, com són el GEC. També tenim altres entitats com InfraCat, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, l'ICS, Ferrocarrils i el hub del Consorci AOC. Aquestes entitats s'estan adaptant des de mesos enrere ja, diguéssim, amb el nou servei web de la nova plataforma. I, a més, ara estan incorporant les adaptacions per a la integració de la plataforma amb l'RPC. Aquestes entitats porten un nivell d'integració diferent. No totes assoleixen el mateix nivell. Respecte a aquesta primera fase d'integració de la plataforma, us hem deixat aquí la taula de camps i d'alguna manera la fase on estan ubicats, però vosaltres ara anireu veient conforme aneu entrant, us trobareu alguna sèrie de camps nous que no són obligatoris. En farem més èmfasi més endavant per veure en els comunicats que us fem arribar quina serà l'obligatorietat d'aquests. D'acord? Veieu que n'hi ha uns quants, crec que són llistats uns 22 o 23 camps. Teniu en compte que s'ha hagut d'homogeneïtzar tant la part de RPC com la part de plataforma. Per tant, hem d'anar alineats amb el que són camps i regles, d'acord? Més endavant veurem la segona fase de la integració amb l'RPC. Ara us volia també explicar quines són les noves funcionalitats que us trobareu a partir d'avui. Un cop entreu al gestor de publicacions, el primer que trobareu serà aquest avís en el que heu d'acceptar les condicions d'ús i també us informa sobre les dades de caràcter personal quan accediu a les eines. Aquest avís també s'incorpora a les eines de licitació electrònica i és un requisit que ens hem hagut d'adaptar per l'esquema nacional de seguretat. Derivat del mateix requisit, també hem incorporat a les eines la data de visualització de la persona usuària de l'última vegada que s'ha connectat i també s'ha incorporat a les eines de licitació electrònica. Això serà el primer que us trobareu avui, d'acord? Ja passant a novetats, el que us trobareu serà també una millora en l'estructura dels criteris d'adjudicació. Recordeu que crec que va ser el desembre de l'any passat, ja es va fer un canvi i ara el que hem intentat és millorar aquesta estructura de cara a l'explotació de les dades perquè quedi més ordenat. Hi ha alguns canvis de literal en el que s'adequa una mica més al que estableix la llei de contractes i també recordar que ara hi haurà un únic tipus de criteri i serà obligatori. Si no hi ha criteri, haureu de posar 0. Quan habiliteu el criteri preu, també tindreu la possibilitat de fer N subcriteris, és a dir, que en lloc que hi hagi N files per preu, tindreu unes subfiles dintre del criteri preu que tindrà la validació que la suma de puntuacions haurà de ser igual a la del detall que la del total del criteri. En el cas de la resta de criteris de valoració automàtica, doncs és el mateix. Haureu d'anar afegint dins d'aquesta fila els criteris i la puntuació. I aquesta puntuació tindrà la validació a l'hora de passar de fase, que haurà de ser el sumatori igual a aquest camp nou de puntuació total del conjunt de criteris. Com es visualitzarà això a la part pública? Doncs com podeu veure, tindrem els 3 criteris i la puntuació total de cada criteri. I dins d'aquests subcriteris tindreu la puntuació del detall. Això ens ajudarà d'alguna manera a fer una explotació de dades més ordenada, d'acord? Una altra novetat que trobareu, dins de la fase d'avaluació trobareu un camp nou que és el nombre total d'ofertes rebudes. Aquest camp ha de coincidir amb el nombre de licitadors que hi hagi a la taula, tant sigui perquè els heu recuperat des de sobre digital o bé perquè els heu introduït manualment. Aquí ens farà una validació en la que no ens deixarà publicar, és a dir, és un error bloquejant per a la publicació. Aquesta és la visualització que tindreu a la part pública del nombre total d'ofertes rebudes. Queda aquí sota del bloc del quadre de les ofertes i anirà cada total a nivell de lot. En la fase d'adjudicació s'arrossega la dada que està informada en la fase d'avaluació, és a dir, quan accediu a la fase ja trobareu aquest valor incorporat. Com es visualitza a la part d'adjudicació? Doncs, com veieu, també aquí, per cada lot, trobareu el nombre total d'ofertes rebudes, aquí i en el lot 2 també. En la fase de formalització es traspassarà la dada des de la fase de l'adjudicació I un recordatori que us volem fer és que el nombre total d'ofertes rebudes al lot també ha d'incloure la de l'empresa adjudicatària, les ofertes no admeses i les rebutjades, perquè a l'hora de fer l'explotació d'informació, l'equip que fa el tractament d'aquestes dades s'ha adonat que hi ha molts errors a l'hora d'informar el nombre de les ofertes. Un altre tema que us trobareu és a l'hora de passar de fase d'avaluació a l'adjudicació, si no heu informat el camp d'oferta econòmica i de puntuacions, us sortirà un avís bloquejant. Aquest avís que veieu no permetrà passar de fase. I també surt un avís sobre els documents, informes de valoració i d'actes de la mesa si no han estat incorporats. Un altre tema que en aquest cas és transparent per vosaltres, però volíem comentar és que s'ha incorporat una tripleta de noves tipologies de NIF, que tot i que de cara a la contractació n'hi ha algun que no aplica, però com se n'ha incorporat en altres eines de l'àrea TIC, doncs ha considerat adient d'incorporar-ho també a plataforma. Per vosaltres és transparent. Simplement, si fos el cas que es trobeu amb alguna tipologia de la K no crec, però la L o la M, que són espanyols residents a l'estranger sense DNI, o bé són aquests NIFs especials que atorga l'agència tributària de manera provisional, doncs sabeu que ja teniu la validació incorporada. També aquesta validació s'ha incorporat a les eines de licitació electrònica. Aquí, ja que parlem del DNI i a col·lació del que ha explicat la Gemma, del tema de les dades de caràcter personal, recordar que teniu com a ajuda dins de la plataforma l'anonimització del DNI, tant a la part de camp com de plantilla, i també teniu la funcionalitat de quan pugeu un document PDF signat electrònicament, la plataforma elimina la signatura. Recordeu que teniu aquestes funcionalitats d'ajuda, però sempre heu de revisar el contingut dels documents. Doncs, com comentava la Gemma, ens continuem trobant amb documents que contenen dades de caràcter personal i doncs, recentment hem tingut un parell de casos de persones que han posat el seu NIF al Google i que han trobat que surten documents publicats a la plataforma. Això requereix tot un protocol a l'hora de fer no visibles aquests documents i que l'òrgan de contractació també heu de publicar llavors el document sense les dades personals. Recordeu que qualsevol dubte que tingueu podeu enviar-nos un correu a la bústia de la Junta, que ja ha comentat la Gemma, i si no, obriu un tiquet al SAU i procedirem a fer l'actuació tècnica per tal que aquest document estigui no visible el més aviat possible. També us trobareu a la fase d'execució un nou supòsit en la pròrroga del contracte, el que recull l'article 195.2, quan l'ampliació de termini és provocada per un retard no imputable al contractista. També, quan accediu amb rol de persona administradora, trobareu una nova entrada, que és la funcionalitat relativa a les consultes i llistats. Aquesta funcionalitat permet executar unes consultes predefinides a partir de la informació que teniu de la plataforma i, a més, també us permet exportar els resultats en format Excel. L'accés, recordeu que ha de ser amb rol administrador. Els rols editors i validadors no hi tenen accés. Com funciona? Doncs quan accediu a aquesta nova entrada quedaran visibles les 4 consultes predefinides que ara teniu disponibles. En concret són les persones usuàries del vostre òrgan de contractació, si teniu expedients amb termini de presentació d'ofertes obert en un moment concret, si hi ha empreses licitadores en relació amb expedients publicats i si hi ha expedients amb dates de finalització acabada a la part pública de la plataforma, és a dir, que no són visibles i heu de fer l'acció de fer-los visibles. Aquesta funcionalitat té dues seccions. Per una banda té la cerca, on vosaltres podreu posar aquí els ítems que voleu cercar i després els resultats. Aquests resultats es poden exportar a una taula Excel. També permet que des d'aquesta pantalla podeu desar la configuració de la taula i també podeu modificar les vistes de la columna. És a dir, que teniu aquí aquests botons perquè podeu fer aquestes accions. Un altre tema que us volíem comentar, que de fet no és novetat d'aquesta versió, sinó que els que sou administradors suposo que ja heu anat veient al llarg d'aquests mesos, són dues consultes relacionades amb l'esborrat d'expedients. Com recordareu, amb la plataforma 1 hi havia un procés automàtic, abans de l'entrada en vigor de la llei de transparència, hi havia un procés automàtic d'esborrat d'expedients i el que feia era fer un enviament a iArxiu amb un paquet d'informació de documents i d'evidències. Amb l'entrada en vigor de la llei de transparència es va aturar aquest procés automàtic, atès que el que requeria era que, com a mínim, la informació estés publicada a plataforma en els últims 5 anys. Addicionalment, sabeu que també la llei de contractes també estableix aquest termini. Ara ja des de l'any 2015 ja han passat forces anys i estem ja preparant una acció per poder esborrar expedients de la plataforma. D'aquesta manera es podrà alliberar espai i tindrem també la informació més actualitzada. Què us trobareu quan entreu en aquestes consultes? Doncs, per una banda, podeu consultar l'estat dels vostres expedients amb aquestes dades que teniu aquí reflectides i també podreu consultar el llistat dels històrics en aquells expedients que han estat eliminats. Ara mateix no en trobareu cap perquè el procés d'esborrat encara no s'ha activat. Es farà una comunicació exhaustiva, s'explicarà en el moment que serà i com serà. El que sí, recordar-vos que amb aquestes accions vosaltres podreu deixar que un expedient no estigui en el procés d'esborrat o, al contrari, activar que passi al procés d'esborrat. I també el podeu tancar, forçar un tancament perquè s'esborri abans del moment que li toqui. També, amb la consulta d'històrics, el que trobareu són les dades més rellevants dels expedients eliminats. Això està definit per rols d'administrador d'òrgan i d'àmbit i d'administrador general. I el que podreu fer és descarregar un zip que conté el fitxer JSON, que és el fitxer de la publicació, conté tota la informació de la publicació i, a més, conté l'empremta digital dels documents que heu publicat. Per tant, en un moment donat es podria fer la verificació de l'empremta i podríeu garantir o verificar davant d'un tribunal que el document que vau publicar és el que està recollit en les evidències de publicació. També hi trobareu el fitxer de certificat de les publicacions. Són els dos fitxers que recullen la informació de la publicació i també podreu descarregar les dades bàsiques d'aquests expedients. Com a recomanació, recordar que heu de descarregar tota la informació als vostres gestors d'expedients, sobretot abans que s'iniciï tot aquest procediment d'esborrat, perquè ara la part d'arxiu a plataforma ja no serà una instància dins de la plataforma d'arxiu. Els arxivers han considerat que no té prou entitat el que hi ha a la plataforma perquè estigui dipositat a iArxiu. Per tant, seran totes aquestes trameses que es fan des dels vostres gestors a iArxiu on es conservaran les evidències de la plataforma, però sereu vosaltres que les haureu de descarregar. Aquí, recordar-vos que teniu dues funcionalitats disponibles per tenir totes les publicacions, totes les evidències i documents de les publicacions. Per una banda, des del gestor de publicacions us podeu descarregar la informació de l'expedient. Aquí aquesta descàrrega contempla totes les publicacions, inclou esmenes, inclou tauler, inclou totes les publicacions i documents que heu generat. I, per altra banda, recordar que la descàrrega de les evidències de les notificacions i comunicacions electròniques les heu de fer a través de funcions comunes. Un cop hagueu realitzat la notificació, us podeu descarregar aquestes evidències. Una altra funcionalitat que volíem explicar, tot i que, com he comentat, és una funcionalitat vinculada a les eines de licitació electrònica, és que teniu la possibilitat de crear expedients directament a e-Licita, sobre digital i telemàtica, per poder fer ús de les eines de licitació electrònica sense que hagueu publicat expedient a la plataforma. Això, sobretot, són procediments, evidentment, no subjectes a publicitat. Aquesta disponibilitat de la funcionalitat va lligada a una configuració a nivell d'òrgan de contractació i serà modificable pels rols d'administrador general o d'àmbit. Això vol dir que si requeriu i si necessiteu o teniu necessitat d'utilitzar aquesta funcionalitat, haureu de fer una petició mitjançant etiquet SAU TIC perquè ens l'adrecin als responsables corresponents. Aquest seria, un cop cliqueu al botó que hem vist, el formulari que s'obre en el que heu d'emplenar unes dades mínimes i llavors ja es crearia l'espai a e-Licita. Un cop a e-Licita, aquest espai creat, ja teniu totes les funcionalitats per poder gestionar la recepció de les ofertes electrònicament, els requeriments i totes les funcionalitats que tenen les eines de licitació electrònica. Una altra funcionalitat també vinculada a les eines de licitació electrònica és la descàrrega d'ofertes en un repositori local. En l'espai d'obertura s'ha incorporat un botó que permet descarregar tots els documents de tots els lots i els sobres de les ofertes i aquestes es descarreguen en el vostre ordinador. Un altre tema que us volíem comentar. No sé si algun de vosaltres heu rebut algun correu d'alguna empresa respecte a l'enviament, a problemes amb enviament dels correus amb domini GenCat. És una problemàtica del correu corporatiu que el que fa és que amb determinats correus corporatius es converteixen en adreces no desitjades, és a dir, que passen a formar part d'una llista negra i fa que alguns servidors de correus no els acceptin. A partir d'avui, també les empreses trobaran aquest missatge en el moment en què vulguin activar l'oferta i no rebin el correu. Se'ls ha posat un avís en el formulari en el sentit que si en 15 minuts no reben el correu electrònic, han de revisar la carpeta de spam i si veuen que no l'han rebut efectivament han de repetir la inscripció però amb una altra adreça d'un domini de correu diferent. Si teniu algun dubte ens podeu fer arribar un correu, però d'alguna manera tingueu en compte que no és una incidència pròpia de plataforma, és una incidència del servidor de correus corporatiu que pel que ens han traslladat des de l'àrea TIC doncs de moment es anirà mantenint perquè és de difícil resolució i l'única cosa que heu de tenir en compte és que si hi ha algun problema els heu de demanar que facin la inscripció amb una altra adreça de correu. Bé, fins aquí són les funcionalitats que d'alguna manera us trobareu a partir d'avui aquí a la versió ja 3.6 de la plataforma. En properes funcionalitats, com us he comentat, són funcionalitats que estan o bé en fase de disseny o bé en fase de construcció. Per tant, us fem un avanç, però pot ser que alguna de les pantalles o alguna dels camps que es presentin finalment no siguin els que veieu ara aquí en aquesta presentació. Què ens espera com a properes funcionalitats? Doncs la integració de plataforma IRPC en la seva segona fase, la funcionalitat de recollida d'informació per part de les persones usuàries. Això és una eina que el GEC també té implementada i ens ajuda d'alguna manera a conèixer el vostre feedback. També hi haurà altres funcionalitats com ara la incorporació de camps a la fase d'adjudicació per a aquests contractes que es poden perfeccionar amb l'adjudicació, o sigui, es traspassaran camps a la formalització i l'adjudicació. La implementació del formulari per a la generació del DEU, que us ha comentat la Gemma, i el motor de valoració d'ofertes i el nou espai d'empreses licitadores. Respecte a la fase 2 de la integració amb RPC, què ens trobarem ara? Doncs ara, en aquest moment, s'estan fent els treballs per homogeneïtzar els camps i regles obligatoris i un cop tot això estigui en producció, tindrem la plataforma i l'RPC preparats per l'activació de l'enviament, nous camps i regles obligatoris i també tindrem una nova plantilla per a la publicació agregada dels contractes menors. Aquesta plantilla serà única pels menors i pels menors reduïts. Això més endavant ja us anirem explicant com anirà. I també en aquests moments, com us he comentat, els serveis integrats que tenim, el GEC, InfraCat, Corporació, l'ICS, Ferrocarrils i el hub del Consorci AOC, també estaran preparats per a l'activació de la integració. Tot i això, l'activació podrà ser planificada, no serà, per alguns casos, podria ser programada. Què tindrem? Doncs regles noves per a la propera integració. Ja us poso aquest rètol en construcció perquè ho prengueu amb aquesta prudència de veure com s'implementaran aquestes regles, però perquè comenceu a tenir una mica d'informació sobre com anirà. Aquesta és la plantilla, que també, com he comentat, serà única per menors i menors reduïts, tot i que el menor reduït haurà d'emplenar menys camp. I com funcionarà la integració? Doncs hi haurà una sincronització entre plataforma i RPC pel que fa a contractes i lots, les modificacions i les pròrrogues i les liquidacions. L'enviament serà una tasca automàtica un cop s'hagi fet la publicació correctament. L'única cosa que hi haurà un delay segurament, per això ho hem d'acabar de parlar amb els tècnics, pel que fa al procés d'enviament a l'RPC de les publicacions agregades. Les publicacions d'expedients individuals s'executaran de manera periòdica i diferents cops al dia, però en canvi les agregades per volum segurament el procés seria nocturn i hauríem de veure en quin moment es fa la sincronització. Respecte a què us trobareu, doncs un cop s'hagin enviat els expedients a l'RPC, s'incorporaran els sistemes d'avís per si s'ha d'afegir o esmenar informació. Sempre pot haver algun cas que l'RPC ens demani algun camp que no tenim informat i hi haurà un avís per part de l'eina. Si no recordo malament, crec que també hi haurà un enviament de correu a les persones usuàries per tal de verificar que estan informats d'aquesta situació. També es construirà una cònsula per consultar com estan els enviaments a l'RPC des del gestor de publicacions i hem de veure quines són les publicacions que tenen associat a aquest enviament a l'RPC, que és la formalització, l'execució, les publicacions agregades de contractes, tant menors basats com específics, i l'anul·lació amb motiu de desert. Com hem comentat abans, també el que farem serà implementar una eina per recollir el vostre feedback respecte al gestor de publicacions, a les funcionalitats que s'han implementat. Està enfocat especialment a aquestes noves funcionalitats. És per, d'alguna manera, recollir la vostra opinió dins d'aquesta línia de treball que tenim de millora contínua de les eines. És a dir, tot allò que rebem dels usuaris que podem validar i podem implementar, doncs sempre tenint en compte que ho podem recollir i esperem les vostres aportacions. serà com el GEC, els que teniu ja al GEC, doncs us apareixerà aquesta finestra on podreu puntuar la vostra opinió i en funció de com puntueu tindreu l'oportunitat de determinar altres tipus de motius pels quals heu puntuat més baix. I sí que també tenim especial èmfasi, hem posat un altre punt en els materials d'ajuda, perquè tot i que tenim molta informació, pel que ens arriba no és molt consultada. Llavors ens agradaria una mica saber la vostra opinió de com percebeu vosaltres aquest espai per poder, si és el cas, introduir alguna millora. També, com s'ha comentat la Gemma, tenim el nou espai d'empreses licitadores. És aquesta mena de carpeta per l'empresa que ja amb l'anterior plataforma anomenàvem el perfil de licitador i és un conjunt de serveis adreçats a les empreses i tenen tota una sèrie de funcionalitats per poder gestionar millor les seves licitacions. D'entrada, aquest perfil està integrat amb el VàLid, és a dir, que per poder accedir necessitaran alguna de les eines que el VàLid permet, com és l'IDCAT mòbil, la Cl@ve o un certificat digital. Les empreses el que hauran de fer serà o bé donar-se d'alta o bé, respecte a les que teníem en la plataforma 1, hi haurà un procés de migració i es trobaran l'espai d'empresa licitadora creat. Es farà una comunicació exhaustiva en aquest sentit per tal que ells puguin completar les seves dades i tenir tots els serveis activats. Aquest seria, com us he comentat, és un muntatge de prova, per tant, això no tenim res en cap entorn de fer proves, però us ho volia ensenyar perquè veieu més o menys com quedaria aquest espai. Aquestes són, cada una d'aquestes carpetes, les dades que contindria. Hi haurien les dades de l'empresa licitadora, que recordeu que estan integrades amb el mestre de licitadors de funcions comunes. Per això, quan vosaltres feu alguna notificació electrònica i és una empresa que té aquest espai disponible, doncs us apareixen les dades. Poden gestionar les seves licitacions, tindran aquí les seves ofertes, tant les de sobre com les de telemàtica. Podran gestionar les seves subscripcions, això és una novetat. Podran, d'alguna manera, modificar o donar de baixa les seves subscripcions. I també es mantindrà el punt de trobada i la inscripció d'empreses interessades per aquests supòsits de possible col·laboració. També tindrem l'espai per incorporar propostes innovadores. També com a propera funcionalitat que ja ha comentat la Gemma, l'eina per la construcció d'un formulari que com a producte final serà un XML, un PDF, amb aquest format de l'estàndard europeu. També ho ha explicat la Gemma. En fases posteriors, aquesta eina s'incorporarà a l'espai d'empreses licitadores que hem vist ara per emplenar aquestes dades amb les dades que ja estiguin a l'espai de l'empresa licitadora i que aquests DEUCs puguin ser utilitzats per les eines de licitació electrònica o pel RELI en un futur servei web. També us ha parlat la Gemma del motor de valoració automàtica d'ofertes. És una ajuda que es facilitarà als òrgans de contractació perquè pugueu fer la valoració de les ofertes i estarà dins de les eines de licitació electrònica. La valoració dels criteris objectius serà aquest càlcul automàtic que farà l'eina, però també es podrà introduir manualment criteris subjectius. Veig que aquí hi ha un error. I també podrà detectar si l'oferta incorre presumptament en valors anormalment baixos i si s'ha justificat la normalitat detectada. Al final d'aquest procés que veieu és un informe on es mostraran les puntuacions de les ofertes amb detall per cada un dels criteris d'adjudicació. Com a altres novetats per comentar-vos que considerem destacables és amb l'eina de funcions comunes, que ja sabeu que és aquesta eina de funcionalitats transversals que teniu a la vostra disposició, s'ha incorporat la funcionalitat de poder fer enviaments massius de correus electrònics. Inclús es poden fer programacions. Si veieu les diferents pestanyes, haureu d'emplenar la que és la part de correu i el missatge. Podreu adjuntar els documents, haureu de designar els destinataris i haureu de programar. I també podreu consultar enviaments realitzats anteriorment. Com podeu veure, la programació pot ser de diferents tipus, pot ser puntual, pot ser diària, setmanal o un enviament no programat. Podeu determinar l'hora i la data de l'enviament. També podeu fer la gestió d'aquests enviaments des de la pestanya dels enviaments programats. Aquí, amb el que hem fet en prova, doncs el teniu aquí disponible. D'acord? I finalment, doncs, comentar-vos que properament tindreu a la vostra disposició els nous serveis de subhasta electrònica. Aquests nous serveis tindran una nova URL d'accés. Estem preparant un comunicat per fer-vos arribar el més aviat possible. Recordar que serà multinavegador, serà accessible des de qualsevol dels navegadors d'ús més freqüent. Serà una eina multidioma, en català, castellà i anglès. I com l'eina actual tindreu suport assistit durant tot el procediment, tant en la subhasta de prova com en l'execució, i tindreu els informes automatitzats del resultat de la subhasta. Aquesta eina estarà autenticada amb l'eina de GICAR i té la garantia del protocol segur de comunicació per assegurar la seguretat de la comunicació. D'acord? Properament tindreu al vostre abast aquest comunicat. I us deixo com a annex també, d'alguna manera, la informació que teniu respecte a la formació. Aquesta propera sessió que ha esmentat la Gemma ja la teniu disponible, però crec que el termini encara no està obert. I també us deixo l'espai del web de contractació pública que us ha explicat la Gemma, on podeu també trobar informació sobre difusió de cursos i jornades. Recordar que teniu els materials d'ajuda en els que simplement apretant el botó podreu accedir a l'espai del Moodle. Aquí, en aquest espai del Moodle, que és on hem posat també aquest botó perquè ens feu arribar el vostre feedback, podeu disposar de les diferents informacions i documents que hem anat publicant, tant la que fa a manuals, teniu a la vostra disposició els vídeos, la videopresentació, les preguntes freqüents i tots els comunicats que s'han anat publicant. Respecte a les empreses i ciutadania, recordar que també tenen un espai específic accessible des del portal perquè puguin consultar tots els materials d'ajuda. I, finalment, pel que fa al suport de persones usuàries, doncs també recordar que teniu des del punt de contacte del portal aquest contingut dels telèfons i adreces de suport. També els d'empreses i ciutadania, i ells tenen aquí tota la informació perquè tenen un telèfon de suport diferenciat. D'acord? Doncs fins aquí, d'alguna manera, la presentació amb suport del PPT, i us volia, d'alguna manera, ensenyar dins de l'eina alguna d'aquestes novetats que hem anat parlant. D'acord? Bé, el que us comentava, quan avui entreu al gestor de publicacions, el primer que trobareu és aquest avís. És un avís que haureu d'acceptar un únic cop. Es veu, no? Disculpeu. És un avís que haureu d'acceptar un únic cop, però que queda recollit com a traça a dins de l'eina. Recordeu que en aquest cas esteu acceptant les condicions d'ús de l'eina amb tots aquests requeriments validats pels responsables d'LOPDE i CSICAT i també us fa referència al tractament de les vostres dades personals. Dins de l'eina de gestió, com veieu, aquí trobarem... Aquí no es veu ara. Doncs entrarem a Pre directament. Doncs us volia ensenyar el que tenim ara a Pre de l'espai d'empreses licitadores, una mica perquè és aquest espai més desconegut i intentarem accedir si funciona bé a l'entorn. Això és el que us comentava, que les empreses licitadores han d'identificar-se amb el VàLid. Hem d'esperar que ens arribi a l'SMS al mòbil. De moment no arriba, un segon. Deu ser que no funciona. Bé, doncs en tot cas entrem a funcions comunes i us ensenyo el tema dels enviaments programats. Com us he comentat, sembla que avui la tècnica i la tecnologia no ens ha ajudat molt, però no funciona això. Deu haver algun problema. Intentem apre, a veure. Intentarem entrar en un dels expedients que tenim de prova i veurem algunes de les funcionalitats que hem parlat. Aquí, com us he comentat, teniu aquesta nova entrada en el gestor de publicacions on podeu accedir a la funcionalitat de donar d'alta un espai dins de sobre digital sense haver publicat a la plataforma. Aquest és el formulari que us he comentat. Un cop teniu emplenat aquest formulari i el teniu desat, aleshores queda creat automàticament un espai dins de sobre digital i podeu fer ús de totes les funcionalitats que teniu normalment. D'acord? Després també hem parlat del tema del camp nou, del nombre d'ofertes rebudes i dels criteris d'adjudicació. Aquí tenim aquest expedient que està publicat en fase d'avaluació, en el que hem gravat la taula sense posar ni l'oferta econòmica ni la puntuació de les ofertes i quan intentem canviar de fase i passar a l'adjudicació, ens salta aquest error de validació, aquest error que és bloquejant. D'acord? hauríem de venir aquí, emplenar les dades que ens manquen i llavors podríem tirar endavant la resta de la publicació. També tenim el tema dels criteris que hem parlat al principi. Quan dissenyeu la licitació ja hagueu de definir els criteris. Recordar que us trobareu amb aquests nous literals i que heu d'emplenar cada un d'aquests criteris, tindrà la possibilitat de fer subcriteris, però només podrà haver un tipus de cada d'aquests criteris, d'acord? Si no, també saltarà la validació. El que fèiem abans, que podíem fer una fila per cada tipus de criteri, per, com he comentat abans, ordenar una mica més les dades per poder fer explotació, quedarà recollit d'aquesta manera. Mirem a veure si podem entrar. Continuem amb funcions comunes, sembla que jo no podré entrar. Sap greu, no us ho podré ensenyar. Entrarem en l'espai d'informació. Com us comentava, aquí teniu els diferents cursos. Podeu consultar manuals, vídeos i tota una sèrie de documents que hem anat informant i que hem anat comunicant d'alguna manera periòdicament. Em sap greu, doncs no podrem entrar. Sí. Sí, ara sembla que sí. No sé. Vale. Molt bé, doncs aquests són uns enviaments que havíem fet de prova. Quan hagueu de fer ús d'aquesta funcionalitat, doncs com us he comentat, aquí teniu l'enviament, el nom de l'enviament, l'assumpte i el missatge que vulgueu fer arribar. Podeu adjuntar documents, podeu habilitar els destinataris, i el tema de la programació que també hem comentat, i podrem revisar la cònsula dels enviaments realitzats. Aquí és on podem afegir els documents, els destinataris que també es pot importar d'una llista, i aquí és on definirem la programació en funció de les necessitats. I aquí tindrem la cònsula dels que s'han enviat, d'acord? Llavors, tornem a entrar al gestor de publicacions. Accediré amb rol administrador. D'acord? I aquí és on trobareu aquesta nova entrada de consultes a llistats que també hem explicat. Aquestes són els tres llistats que us he comentat. Podeu aquí fer diferents cerques i el que genera és aquest llistat que, com hem vist abans, el podeu exportar a Excel. El que et permet també és configurar aquesta taula i ordenar-la amb uns i altres camps. Podeu deixar de veure uns i posar altres. També tenim aquestes dues entrades aquí, que aquestes sí que els que sou administradors ja ho heu anat veient. Ens permet veure l'estat dels expedients. Com he comentat, estan vinculades a quan s'activi l'esborrat de les publicacions. No sé si hi ha algun problema de connexió. Aquesta tampoc funciona gaire bé. Ara, d'acord. Llavors, aquí, com us he comentat, podeu fer diferents accions. Aquest el tenim com a tancat i el podríem reincorporar. Aquest podríem tancar-lo o conservar-lo. Llavors, es quedaria l'estat aquí canviat. I després tenim aquesta consulta, que és la consulta dels històrics, que, com us he comentat, ara són documents de prova, per això han sortit aquests, però vosaltres no en tindreu cap, perquè això estarà actiu quan s'esborrin els documents de la plataforma. Com hem comentat, hi haurà tot un procés d'activat d'esborrats. I aprofito que estem en aquesta part de les funcionalitats del rol d'administrador per recordar que teniu aquí totes les funcionalitats per poder tenir les dades del perfil del licitador actualitzades. Podeu anar a la part de funcions comunes per al tema de la gestió d'usuaris. Teniu també la part dels documents del perfil del contractant, aquí. Això tot són documents de prova. I recordar que respecte a les dades del perfil les heu de tenir el més actualitzades possible, atès que formen part de l'anunci de licitació. D'acord? Molt bé, de la part d'eina, doncs... Crec que més o menys ja hem repassat tot el que havíem vist. Vosaltres, quan entreu, trobareu aquests camps nous d'RPC i en aquests moments recordeu que no són obligatoris. Recordem el que hem vist. Ara tornaré a projectar la presentació i faré un repàs del que hem vist. I en el torn de preguntes, si hi ha alguna cosa que no ha quedat clara, doncs la tornem a comentar. Entenc que són moltes funcionalitats que fins que no esteu d'alguna manera més familiaritzats amb elles, potser no trobareu si teniu algun dubte, però d'alguna manera el que volíem fer avui és presentar-vos el que trobareu a partir d'ara i el que hi haurà properament, focalitzant-los sobretot en aquests punts que considerem més importants, que ja ha destacat la Gemma, i que ara tornarem a repassar, d'acord? Doncs, com hem comentat, hem estructurat la sessió d'avui en tres parts. Hem parlat d'inici i les novetats que us trobeu a partir d'avui ja en el gestor de publicacions. Hem parlat de la primera fase d'integració de la plataforma i de l'RPC. Hem explicat que són dues fases, però que en aquests moments estem en fase 1 només tenint preparat els camps sense que hi hagi l'obligatorietat d'informar-los. I hem parlat també d'aquest calendari, que en aquesta fase 2, que la previsió de pujada de producció és a finals de juliol, però que ja us anirem avisant, hi haurà camps i regles nous obligatoris, hi haurà una nova plantilla agregada de contractes menors i també hi haurà els sistemes integrats, els que tenen un integrador comú amb la plataforma. També hem parlat d'aquests canvis en l'esquema nacional de seguretat que ja hem vist, que com hem vist era la part d'acceptar les condicions d'ús i després aquesta no l'he pogut veure, no he pensat ensenyar-vos que és que quan entreu a l'eina us mostrarà la data de connexió anterior i quedarà registrada com una traça dins de l'eina. Hem parlat de les millores en l'estructura dels criteris d'adjudicació, no sé si us ha quedat molt clar, si no en tot cas ho tornem a repassar. És a dir, el que heu de tenir clar és que quan accediu a l'emplenar els criteris trobareu d'entrada aquest canvi de literals en el desplegable, que només podreu emplenar un tipus per cada criteri, és a dir, només podrà haver una filera de preu en els totals, una filera de preu, una filera d'altres automàtics i una altra de judici de valor, i que la puntuació de detall ha de sumar igual que la puntuació total del conjunt de criteris, aquest camp que ja hem vist que és un camp nou que hem afegit. Tot això obeeix a la necessitat de poder explotar les dades d'una manera més eficient. D'alguna manera, com us he traslladat, s'ha detectat per part de l'equip que fa el tractament de les dades que no s'estan emplenant de manera prou correcta. Després hem parlat també d'aquest camp de nombre total d'ofertes rebudes que s'ha incorporat per poder tenir també un camp a l'hora d'explotar que sigui prou eficient per les persones que fan el tractament de la dada. També hem parlat d'aquest avís que és un avís bloquejant per a la publicació respecte al canvi de fase d'avaluació a l'adjudicació en el cas que no s'hagin emplenat els camps d'oferta econòmica i els de puntuacions. Hem parlat d'aquesta validació transparent per vosaltres d'aquesta nova tripleta de NIF de persona física i que també s'ha incorporat a les eines de licitació electrònica. També trobareu un nou supòsit a la fase d'execució en la pròrroga del contracte, el que recull les previsions de l'article 195.2, que el que diu és que quan el retard és produït per motius no imputables al contractista, s'ha de concedir la pròrroga. Hem vist també dins de l'eina la funcionalitat de consultes i llistats. Recordar que això només ho podran accedir les persones que tenen el rol d'administrador. Hem fet un repàs de les consultes i llistats disponibles i quines accions podem fer en cada un d'ells. Sobre la taula de resultats també veiem que la podem configurar, podem descarregar l'Excel i podem d'alguna manera desar aquesta configuració si ens convé tenir-la sempre en el mateix format. Hem parlat de l'esborrat d'expedients. Recordar que és una actuació que es durà a terme properament però que encara no s'ha activat. Us avisarem amb prou temps com perquè pugueu entendre com seran els criteris de l'esborrat i perquè pugueu descarregar-vos totes les evidències i tots els documents que creieu necessaris, com hem vist abans que teniu a la vostra disposició aquestes dues funcionalitats, tant al gestor de publicacions com a l'apartat de funcions comunes. Recordeu que els expedients s'esborraran. Si no, en aquesta nova etapa de plataforma no hi ha integració amb iArxiu. L'iArxiu és una integració que ja té el GEC i és allà on haureu de tenir totes les vostres evidències de publicació, és a dir, la part de plataforma serà una part més de l'expedient electrònic i intentar, com a bona pràctica, anar fent la descàrrega tan aviat vagi finalitzant les fases de publicació a plataforma i, d'alguna manera, recordar també que hem vist que tindreu unes dades mínimes d'aquests expedients, podreu fer una consulta a través de la consulta d'històrics que hem vist també, on podreu descarregar un zip, on tindreu aquest fitxer JSON, que és aquest fitxer que té tota la informació de les publicacions, inclosa l'empremta digital dels documents, és a dir, que en un moment donat davant d'un jutjat o d'un tribunal podríeu garantir o demostrar que el document que s'ha publicat és el mateix que teniu, és a dir, que dins del certificat de publicació tindríeu aquesta empremta del document i, a més, es genera també el certificat de les publicacions, que és aquests documents Response XML, en el que trobareu tota la certificació de P6 de la publicació. També hem parlat que no és tant de plataforma, sinó més de les eines de licitació electrònica sobre la possibilitat de crear un espai dins de l'eina de sobre digital per tal que pugueu, en els casos d'aquells procediments no subjectes a publicitat, pugueu crear un espai i poder fer ús de la presentació electrònica sense tenir un espai virtual publicat a la plataforma. Recordar que aquesta funcionalitat està configurada a nivell d'òrgan de contractació i només la poden modificar els administradors d'àmbit i l'administrador general. Per tant, haureu, si és el cas, de fer una petició al SAU TIC o us l'adreceu aquí a la Junta. Hem vist també ja dins de l'eina com seria el formulari, que un cop que tingueu aquest formulari creat, doncs ja podreu accedir a les eines de licitació electrònica. També hem comentat que dins de les eines de licitació electrònica tindreu la funcionalitat de poder descarregar totes les ofertes, tots els documents de les ofertes en lots i els sobres dels que s'han rebut i les podreu descarregar en el vostre ordinador, en la vostra estació de treball. Hem parlat també amb tota la prudència de properes funcionalitats, les que estan o bé en fase de definició o en fase de construcció. Hem volgut destacar la fase 2 de la integració de la plataforma amb el registre de contractes, d'alguna manera per l'impacte que tindrà. Com ha comentat la Gemma, doncs, la visió de cara a futur és que la plataforma tingui aquest punt central on es contingui tota la informació i en traspassi a l'RPC, ja quedi com a eina de repositori de documentació. Ja hem parlat diverses vegades que aquesta segona fase ja hi haurà nous camps i regles obligatoris i la nova plantilla. És un projecte molt gran i és un projecte important. Nosaltres intentarem que en el moment de la sortida estigui tot preparat i que tant RPC com plataforma ja estiguin preparades per fer aquest enviament i per vosaltres, els que teniu gestor, sigui pràcticament transparent. Per les entitats que no tenen gestor d'expedients, doncs tindreu la facilitat d'introduir només una vegada la informació i amb els nous camps requerits per l'RPC ja tindreu la possibilitat de fer un únic enviament, inclosos els menors i els menors reduïts, i que també estem treballant amb la integració dels sistemes que tenen integrats ara mateix en plataforma. També hem parlat que hi haurà aquestes noves regles i nova plantilla, com deia. Com funcionarà la part de plataforma respecte a l'enviament a RPC. Recordar que hi haurà un enviament automàtic, per tant, per vosaltres serà transparent un cop s'hagi fet la publicació correctament. La part de sincronització és la que estan definint els tècnics sobretot el tema de les agregades. Tindreu la facilitat que rebreu avisos en cas que l'RPC ens doni un cau i que heu d'afegir o esmenar informació i també podreu consultar l'estat dels enviaments a l'RPC des del vostre gestor de publicacions, des d'una consola que es construirà per això. També us hem parlat sobre la implementació del MyOpinion a la plataforma. Els que teniu GEC ja el coneixeu. D'alguna manera és demanar-vos si ens podeu ajudar en el sentit d'intentar millorar aquests aspectes que a vegades per nosaltres no són tan clars com per vosaltres i moltes vegades tampoc ens arriben. Per tant, per nosaltres serà una eina molt valuosa a l'hora de fer l'avaluació de les funcionalitats implementades i també, sobretot, la part dels manuals i de les comunicacions que ens dona la sensació que, malgrat invertir molts esforços, potser no acaba d'arribar. Doncs ens arriben moltes consultes que generalment en materials ja publicats podrien haver estat resoltes. També hem parlat del nou espai de les empreses licitadores. El que hem vist a l'entorn de producció és una fase encara no final. No sé si us heu fixat, l'aparença no és ben bé la mateixa, però d'alguna manera ja s'està treballant per poder tenir-ho a punt al mes de juliol. Es farà una comunicació molt exhaustiva a les empreses. Intentarem també explicar molt bé l'ús d'aquesta funcionalitat, que a més, com ja hem vist, anirà vinculada en un futur a altres, com ara la generació del 10, per exemple. I també respecte al que estàvem comentant del 10, teniu en un futur ja immediat la possibilitat de tenir aquesta eina disponible per generar el DOGC, que en fases posteriors, com dèiem, podrà ser utilitzat per les eines de licitació electrònica o pel RELI, i també les empreses podran complementar les seves dades o emplenar les seves dades des del seu espai de l'empresa licitadora. Hem parlat també del motor de valoració automàtica d'ofertes. En el cas que hi hagin criteris, com he comentat, hi havia un error aquí, els criteris objectius s'hauran d'introduir de manera manual, però l'informe sí els recollirà i el resultat final és aquest informe que mostrarà la puntuació de cada oferta per cadascun dels criteris d'adjudicació. Hem parlat també d'aquesta problemàtica aliena a la plataforma que en alguns casos algunes empreses es troben que a l'hora de fer l'activació de l'oferta no reben el correu de la plataforma. Com comento, és un problema aliè a la plataforma i sembla ser que la resolució no és molt fàcil. Per tant, és un tema que tindrem de fons i que haurem d'anar ajudant a les empreses a entendre que si no reben aquest correu hauran de fer-ho amb una altra adreça d'un domini diferent. Hem focalitzat aquesta situació que es dona amb els correus en la part de l'activació de l'oferta per la seva importància, però també hi ha altres correus que poden no arribar. Això no és un tema només de la part de les eines de licitació electrònica, sinó qualsevol altre correu amb domini GenCat que pugui en un moment donat no arribar al destinatari. S'estan prenent mesures des de l'àrea TIC i des de la Junta per intentar minimitzar més aquest impacte. A nivell intern es faran una sèrie d'accions per tal de poder identificar quins són aquests caos que es van donant, i de cara a les empreses des d'avui ja tenen disponible aquest missatge que veieu en el que se'ls indica que han d'estar atents a la recepció dels correus. La problemàtica és en el cas que facin l'activació en molt poc temps, com de vegades passa que ens hem trobat que tenen molt poc marge per presentar l'oferta. Com sabeu, les eines de licitació electrònica no són complexes, però sí són molt completes i tenen un procés per a l'enviament de les ofertes. No és només enviar un fitxer i prou, sinó que s'han de fer una sèrie de passos que de vegades, per esperar més a l'últim moment, no arriben a temps. Hem explicat també aquesta nova funcionalitat que trobareu a funcions comunes. No és tant una funcionalitat pròpia de plataforma, però atès que s'ha incorporat i s'ha compartit per als administradors d'òrgan, també us n'hem parlat i us les hem mostrat, encara que ens ha costat una mica. Hem vist com podíem planificar aquesta programació d'enviaments. Us hem parlat també respecte als nous serveis de subhasta electrònica, que properament trobareu, us enviarem un comunicat on us farem d'alguna manera les explicacions que necessiteu per poder fer ús d'aquesta eina. No se'n fan gran ús, però teniu la informació també, trobareu la informació al web de contractació pública en els casos que en fan ús i que realment hi ha un estalvi important en el preu. D'acord? I finalment us he deixat perquè ho tingueu a mà en aquest annex, la part de formació on podreu trobar la informació. Aquesta propera que tindrem de supòsits pràctics de licitació electrònica, que hi haurà la Gemma i la Cecília presentant-vos també les novetats que s'estan incorporant. Per això, en el cas de les que us he explicat, aquestes funcionalitats que són més d'e-Licita, doncs la Cecília us explicarà més àmpliament. Hem repassat on teniu al vostre abast els materials d'ajuda, com hem entrat, a més, dins de l'espai del Moodle, on hem pogut veure com tenim recollides els materials i documents que us poden ajudar. També hem fet un repàs d'on hi ha els materials d'ajuda per a les persones usuàries quan ens referim a empreses i a ciutadania, que estan disponibles des del portal. I hem fet també repàs dels canals de suport tant per òrgans de contractació com per empreses i per ciutadania. I molt bé, fins aquí la part del repàs aquest que hem fet de les funcionalitats disponibles des de la plataforma. I també hem fet un petit repàs de les funcionalitats que estem treballant perquè les tingueu ja presents com a novetats no molt enllà. I ara, en tot cas, si us sembla, fem uns 25 minuts de pausa i llavors donem peu ja a tota la resposta a les vostres consultes. I d'alguna manera, si hi ha algun tema que no ha quedat prou clar, doncs en tornem a parlar. De tota manera, també demanar-vos que un cop vosaltres comenceu a fer ús d'aquestes noves funcionalitats, si teniu qualsevol dubte o veieu algun tema que no us acaba d'encaixar, doncs demanar-vos, sisplau, que ens envieu un correu a la Junta per intentar, entre tots, fer que aquestes eines siguin realment les que us ajudin a fer la gestió de la contractació pública el més eficient possible, que al cap i a la fi, d'alguna manera, és el que pretenem amb tota la composició d'aquest model d'eines de contractació electrònica, que és el que ajuda també a donar compte a la ciutadania del bon ús dels recursos públics. També ens ajuda a la part de donar eines també a les persones que fan el tractament d'aquestes dades, perquè cada vegada tenim més requeriments tant a nivell estatal com de la Unió Europea de preparar informes i de presentar dades, i per això d'alguna manera també intentem que l'estructura de les dades que tenim a plataforma pugui facilitar aquesta feina del tractament de les dades. Bé, doncs jo, si us sembla, ens veiem cap a les 11:25 i tornem a parlar del que us hagi quedat amb dubte i doncs fins ara. Us volia presentar el Lluís Martínez, que és el nou cap de l'àrea de classificació empresarial, registres i eines de licitació electrònica. Fem una presentació virtual. És la persona, pels que coneixeu, que substitueix el Josep González, que ja sabeu que a finals de gener, primers de febrer, ja no està aquí a la Junta, i que a partir d'ara, ella ha arribat recentment, ens acompanyarà en totes les nostres vicissituds de les eines de licitació electrònica. Hola, encantat. Respondrem algunes preguntes també del GEC, tot i que no era l'objecte de la sessió, però ja que estem anirem responent. El company Alberto, el company de la unitat, llegirà les preguntes i les anirem responent la Montse i jo. Molt bé, doncs la primera pregunta és: la plataforma permet posar el contracte abreujat en fase de formalització i pensar-hi l'acceptació de la resolució d'adjudicació, però no es pot fer directament des del GEC. L'enllaç de la publicació al perfil i les evidències s'han de penjar com a documents opcionals al GEC. Està previst que des del GEC es pugui penjar l'acceptació de la resolució d'adjudicació? Esteu en mute. Hola, perdoneu. Suposo que ha llegit la primera pregunta, perquè tenim els auriculars, estem a la mateixa sala. Bé, sí, en el cas dels oberts simplificats abreujats, no? Si està previst, com es perfeccionen amb l'acceptació de la resolució d'adjudicació, si està previst el GEC, perquè ara mateix es penja com un document opcional. Sí. Com comenteu ara mateix, per penjar l'acceptació de l'adjudicació en aquest tipus de procediments oberts, simplificats, abreujats, s'han de carregar com a document opcional. No funciona ara mateix, no hi ha una tasca a l'arbre concreta per penjar aquesta tasca al GEC, ho anotem com a possible millora a futur i ara mateix ho heu de continuar fent com a document opcional. Molt bé, la següent pregunta és: la nova funcionalitat per publicar expedients que no estan subjectes a publicitat, a què es refereix exactament? A contractes menors, per exemple? Sí, a veure, són sobretot contractes no sotmesos a publicitat. Per exemple, la gran majoria, suposem que fareu servir, serà per menors. Si teniu un contracte, per exemple, a un menor, i voleu gestionar les ofertes a través de l'eina de l'e-Licita, doncs seria un cas que us serviria, no sé, algunes adjudicacions directes o alguns tipus de basats que no... Hi ha diversos tipus de contractes que no estan sotmesos a publicitat i sobretot menors. L'eina està pensada per menors. De fet, properament al GEC s'incorporarà aquesta funcionalitat en els propers mesos d'anar a l'e-Licita, de configurar una e-Licita per un menor directament des del GEC amb un botó. La següent pregunta és: quan descarreguem el zip amb la informació de l'expedient, ens descarreguen carpetes amb les fases que hi ha publicades, però dins de cada carpeta apareix un XML o un JSON? Sí. De quina manera podem visualitzar la informació? Quan ho pengem al GEC no sabem com visualitzar l'evidència de la publicació. Només es genera el PDF de la publicació. Els fitxers són tècnics, són els que incorporen les metadades i l'empremta digital i són els que ens valida P6 amb el certificat de cada publicació. El PDF sí que és veritat que ens permet veure la publicació, però no té cap validesa en aquest sentit davant d'un jutjat o davant d'un tribunal. Sí, segurament es refereix a quan descarregues tota la informació de cop, allà dintre no hi ha el PDF, i perquè, com ha dit la companya, no té l'empremta digital, no tindria validesa jurídica. Però si per tema més visual el que voleu és descarregar-vos també el PDF, perquè després el voleu carregar al GEC, per exemple, el que heu de fer és anar a informació de l'expedient, veure el portal, per veure com es veu publicat el portal, i allà dintre de tot, a dalt a la dreta, hi ha l'apartat d'evidències de la publicació i allà també podríeu descarregar-vos el JSON o l'XML individualment, que no té sentit perquè ja la pregunta feia referència a quan descarregueu conjuntament tota la informació, però allà, evidències de la publicació, hi ha per generar el PDF on es veu l'anunci. És veritat que és més visual, però validesa jurídica la porten a l'XML i al JSON. Per això, quan us descarregueu tota la informació de cop, s'incorpora només l'XML i el JSON. La següent pregunta és: teniu previst fer algun procediment automàtic per a la publicació d'expedients al DOE? Sí, som conscients, des de la Junta, des de la Secretaria Tècnica de la Junta, que de les complicacions que han tingut els òrgans arran de la nova configuració de la plataforma del TED i de la dificultat de les denominacions que no acaben de concordar amb el nostre vocabulari i està previst i s'està, però no a curt termini, més a mitjà termini perquè encara s'ha de definir el funcional que es pugui publicar a través de la PSCP al DOE, perquè som conscients de l'estalvi de feina i de les dificultats que es troben als òrgans. Però, com sabeu, el DOE no es gestiona des d'aquesta Secretaria Tècnica i és un evolutiu que farem, però que primer s'ha de definir i comporta una sèrie de treball. Per això diem més a mig termini, no a curt termini. La següent pregunta és, en el cas de l'RPC, un cop estigui operatiu, aplicarà pels nous expedients formalitzats a partir de la data que estigui operatiu o també inclourà tots els expedients anteriors a aquesta data? No, són a partir que estigui en producció la funcionalitat d'integració, aquells expedients que es creïn a partir d'aquesta data. És a dir, si és, per exemple, 27 de juliol, doncs seran els creats a partir del 27 de juliol. D'acord. La següent pregunta és, s'ha de fer esmena per introduir l'import de licitació de cada empresa i la valoració? Entenc que es refereix al que hem comentat en la fase d'avaluació. En la fase d'avaluació recordeu que podeu incorporar informació sense fer esmena. Entenc que vol dir això, no sé si he entès bé la pregunta. Sí, ha dit, jo em penso que fa referència a l'import de licitació, però es refereix a l'import de l'oferta. Els nous camps de l'import de l'oferta i la puntuació de cada oferta. I no caldrà, es podrà continuar amb l'expedient, no caldrà fer esmena. La següent pregunta és, pels casos de contractes privats que estan exclosos de la llei de contractes del sector públic, per exemple, contractes d'arrendament, hi ha camps que no ens aplica i no hem d'omplir la plataforma. Què ens recomanem a l'hora d'indicar aquestes dades que ens obliga l'aplicació però que pel nostre cas no és d'aplicació? Ara per ara tenim el mateix model de dades que per les publicacions de la llei de contractes, que és pel que està pensada la plataforma. Sí que és veritat que amb la plataforma anterior teníem algunes validacions aixecades. Ara no estem en aquesta situació ni de moment no ho tenim en full de ruta. Llavors, el que heu d'intentar és adequar aquests camps a la millor manera possible al tipus de publicació que heu de fer. Però és cert que no hi ha cap validació que s'aixequi de manera específica per a aquest tipus de contractes, que no són de la llei de contractes. La següent pregunta és, per canviar la fase d'adjudicació, si no tenim informades les dades de les ofertes, entenc que cal afegir informació per indicar les dades que falten, publicar i després fer el canvi de fase. És correcte? Sí, és el que hem comentat. És aquesta funcionalitat que té la fase d'avaluació, que en lloc de fer esmena afegiu la informació i llavors podeu canviar de fase. Pel que fa al mòdul de descàrrega de notificacions i comunicacions ubicat a les funcions comunes, permet descarregar les evidències de les comunicacions? És a dir, quan es fa una comunicació, per exemple, per un requeriment d'esmena de la documentació del sobre A, aquesta es notifica automàticament permetent acreditar el comunicat mitjançant la correspondent evidència? A veure si l'he entès bé. Ho torno a llegir, Sí, sisplau. Pel que fa al mòdul de descàrrega de notificacions i comunicacions ubicat a funcions comunes, permet descarregar les evidències de les comunicacions? Jo aquí entenc comunicacions com dins del mòdul d'e-NOTUM, que permet notificacions i comunicacions. Però respecte al que diu a sota, aquest aclariment, penso que està parlant de requeriments, no? Sí, exacte, correcte. Parla de requeriments... Posa un exemple que és el requeriment d'esmena d'una documentació d'un sobre. A veure, ara justament, a veure, el requeriment per si mateix no genera evidència. És ara amb la integració amb e-NOTUM, en què sí que es pot fer alhora la notificació i el correu, on sí que hi haurà les evidències de la notificació o de la comunicació. Però les evidències sempre estem parlant d'e-NOTUM, no dels correus que genera la plataforma a l'hora d'enviar requeriments. Això ho tingueu clar. Si al parlar de requeriments us referiu als requeriments del sobre digital, quan recordeu que el sobre digital podeu fer un requeriment on queda constància de la data del requeriment, del termini que li heu donat i de si ha contestat o no en termini. I a l'hora d'apretar enviar podeu escollir si envieu el requeriment com a tal a través del sobre digital o també afegiu la notificació. Llavors allà teniu tot el seguiment, la data d'enviament, la data posada a disposició, si hi ha tots els justificants, com a l'e-NOTUM, una integració plena. Si és el fer servir la paraula requeriment, potser a vegades per l'usuari final, com accedeixes al sobre digital a través de la plataforma, no distingeixes una eina de l'altra, però són eines diferents. Es permet la càrrega massiva de destinataris de correu electrònic i en quin format? Entenc que està parlant del que hem explicat de la nova funcionalitat de funcions comunes i sí que permet fer una càrrega d'Excel, en format Excel, una càrrega de destinataris. La segona és, podríeu explicar com funcionarà el mòdul de motor de valoració d'ofertes en relació a la detecció i justificació de les ofertes anormalment baixes? Això és una funcionalitat que s'ha explicat que estarà a futur. I com bé ha avançat la companya Montse, pot patir encara, com s'està definint, pot patir alguna modificació. Això estarà incorporat a l'apartat del sobre digital i tindrà un apartat on s'informaran els criteris subjectius de manera manual i els objectius, si els has definit prèviament, els calcularà i després generarà un informe. I també incorporarà un apartat de detecció d'ofertes que incorren presumptament en valors anormalment baixos. Llavors, encara s'està definint. Sí que és veritat, segurament en un primer... en una primera versió, perquè es traurà una primera versió i segurament després es pugui anar millorant, potser no trobeu alguna fórmula que serveixi, no tothom fa servir les mateixes fórmules o alguna fórmula molt específica. Es faran servir, en un inici, es faran servir les eines habituals, les fórmules habituals per detecció d'ofertes anormalment baixes, que us poden servir o, si és un... depèn dels criteris que es valorin, a vegades no serveix aquesta fórmula, si són percentatges molt petits de diferència, s'ha d'adaptar. Llavors, serà una eina estàndard que heu de valorar en cada procediment si us pot servir o no, si us pot servir, la feu servir, aquest és l'objectiu, però potser a vegades per temes molt específics, molt concrets, aquesta fórmula no aplica, perquè ja sabeu que hi ha molt, depenent dels criteris, sobretot dels imports, de la diferència entre els imports, la fórmula funciona o no funciona. És una cosa que està a futur, no està definit encara. Està avançat, però no està acabat. Per això és una millora que s'ha presentat com a futur. A futur, no a llarg termini, en els propers mesos ho tindreu. Posteriorment, quan estigui en funcionalitat, en funció de les necessitats que es detectin, s'anirà millorant l'eina. La intenció és aquesta, és facilitar la feina i que a partir de la introducció d'uns valors previs et calculi tota la puntuació objectiva a través de fórmules i també la presumpció en criteris, perdó, la normalitat, la temeritat. La integració del GEC amb RPC encara serà viable o haurem de traspassar les dades a RPC des de la plataforma? L'objectiu la foto final, per dir-ho d'una manera col·loquial, seria que tot pivoti a través de la plataforma. Llavors, l'enviament des del GEC acabarà desapareixent. Està per veure de quina manera ho veureu vosaltres visualment al GEC, però no ho haureu de fer per les dues vies, només a través de la plataforma. I a través de la plataforma tampoc serà amb un botó, crec, no, Montse, sinó que serà automàtic. És automatitzat, sí. Excepte, em sembla, no sé si les liquidacions haurem de fer alguna manualitat, però la idea és que sigui transparent per l'usuari. És a dir, aquesta tasca del GEC la veureu desaparèixer o... no desaparèixer, que no haureu de fer aquest enviament a través del GEC. I a través d'altres eines, qui no tingui GEC, a través d'altres eines tampoc. D'acord. L'enviament a RPC s'haurà de fer per la plataforma? Per la plataforma, sí. En quins moments es pot fer servir la licitació electrònica sense espai virtual de licitació creada per plataforma? Quins són aquests procediments? Els que hem comentat, sí, l'hem contestat abans. Els que no requereixin publicitat, alguns basats, algunes adjudicacions directes i els menors. Entenem que el volum més gran seran menors. A GEC, a la fase de formalització, hi ha la tasca d'enviament a RPC. Tot i així hem d'entrar a RPC per omplir les dades. No s'informa directament. A veure, al GEC, a la fase de formalització, hi ha la tasca d'enviament a RPC. No, no. Aquí potser la persona s'està... Ara mateix, a la data d'avui, al GEC, tu has de fer l'enviament. Les persones han de fer l'enviament a través del... Han de fer la tasca i no ha de donar error. El GEC. Després, en un futur, es farà a través de la plataforma. Sí que és veritat, potser en alguns casos de l'informe pot ser que es faci l'enviament al GEC, però no es completi, sobretot en els casos de... La pregunta no va per aquí. En els casos que incloguin un informe d'avaluació final i hi hagi algun problema amb la documentació, podria ser que l'RPC es quedés en estat organisme contractant i que s'hagi d'anar a l'RPC a acabar la liquidació, però crec que la pregunta no va per aquí. La plataforma ha de ser l'òrgan central des d'on ha de pivotar tot i així es tendirà per part d'aquesta secretaria tècnica. Pel que fa a l'esborrat de publicacions, ens ho fareu saber amb temps i amb instruccions de com fer-ho? Sí, em sembla que ja ho he comentat. Som conscients de l'impacte d'aquesta actuació, com va ser també al seu moment l'esborrat d'ofertes. Si recordeu, també es va fer tot un seguit de comunicats, de correus, i en aquest cas es farà el mateix. Això no obsta que vosaltres heu de ser diligents i descarregar-vos la documentació tan aviat com sigui possible, la documentació de plataforma i d'e-NOTUM, de funcions comunes. Aquestes noves dades que s'han d'emplenar a partir d'avui a la fase de publicació a la plataforma, quines són exactament? La puntuació que ha rebut l'empresa, la puntuació econòmica i tècnica que ha rebut l'empresa? Si vols, els hi podem compartir o què, o no, ho tens en... No són nous, l'única cosa que ara ens demanarà que els empleneu a la fase d'avaluació, no és que siguin camps nous en cap cas, sinó que ara, al passar de fase, us demanarà com obligatoris. Sí, és a dir, fins ara, quan posàveu les ofertes, vosaltres em penso, dic de memòria, que havíeu de posar el nom de l'empresa, el NIF, i poca cosa més. Ara podíeu deixar els imports de les ofertes en blanc. Ara això no deixarà perquè... per el tema de l'explotació de dades no era viable. Llavors, simplement us demanarà els imports al passar de fase. És a dir, no podeu deixar les ofertes en blanc. Ofertes a zero que, comprendreu, no reflecteixen la realitat. Estic compartint la diapositiva, crec, no? Sí. Sí, estàs compartint. Aquests camps està compartint la companya. Hauríeu de clicar a la icona de la llibreta de llapis i allà dintre ja posaríeu l'import de l'oferta econòmica i les puntuacions. I recordar que hem comentat abans també que el nombre, aquest camp sí que és nou, el nombre total d'ofertes rebudes que el podeu emplenar de manera manual ha de coincidir amb les files que hi hagin en el quadre de classificació de les ofertes. Si no, sí que també donarà un error de validació. I és bloquejant, com diem aquí. La darrera qüestió és, en el cas de fer servir el GEC per trametre els nostres expedients, quan s'acabi de fer la integració entre plataforma i RPC, des d'on haurem d'enviar les dades? RPC des de GEC o des de plataforma? Des de plataforma de manera automàtica, com hem dit. En el cas que no feu servir el GEC, altres integradors, la integració amb aquest enviament serà controlada, no serà de cop. Llavors anirem activant per activar-ho. Si es podrà controlar. A partir d'en quin moment, m'invento l'ICS, enviarà les dades a l'RPC a través de la plataforma per fer-ho esglaonat i controlat. I a través del GEC us informarem de manera... No estigueu preocupats perquè això el que suposarà és un estalvi de feina, no un increment de feina. Vull dir, haureu de deixar de fer. Us informarem en el seu moment del funcionament del GEC. Quan s'adapti el GEC. Doncs fins aquí les preguntes que teníem plantejades. Si teniu alguna qüestió més, ho podeu escriure ara a l'apartat de preguntes i respostes i ho podem acabar de respondre. I si no, doncs us convidem a que ens feu arribar les vostres consultes a través de la... del correu electrònic, de la bústia de la PMO. Alberto, crec que un cop ja tanquin la sessió no podran enviar les consultes. A través de la bústia sí, no? A través de la bústia sí de la Junta. Sí, dic sí. Mentre no sé si n'han entrat alguna més, si no crec que un cop ja es tanqui aquesta sessió ja no podran enviar, crec, Sí, tens raó. Jo deia que les plantegessin ara, que encara teníem uns minuts. Sí. Si hi ha alguna més, si teniu alguna consulta més... No us preocupeu perquè hagueu d'informar els imports de les ofertes i les puntuacions. Si introduïeu els anuncis de manera manual a la plataforma, sí, però si envieu des dels vostres tramitadors, directament ho tindreu. Jo us volia tornar a comentar que entenem que ara és un bloc de funcionalitat nova, que fins que no la tastegeu i us trobeu amb possibles problemes, segurament ara potser no se us ocorre traslladar-nos la consulta en aquest moment, però que estem, ja ho sabeu... Hi ha alguna pregunteta més, Sí? Sí, hi ha més preguntes. Mira, Anna, per exemple, en el cas que l'oferta econòmica vagi per preus unitaris, hi hagi més d'un, tindrem l'opció d'indicar-los. Sí, el funcionament serà que tu has d'escollir, hi ha tres tipus de criteris, no? Preu, valoració automàtica i valoració subjectiva. Els literals ara exactament no els tinc al cap, però són aquests tres tipus. Llavors, el preu, si no indica zero, suposant que un dels tres criteris no el tinguis, has de posar un zero. És a dir, si no tens valoració subjectiva, doncs poses un zero. Si en un d'aquests criteris poses un 0, no et fa informar el detall. Si poses alguna cosa que sigui diferent d'un 0, és a dir, preu 50 punts sobre 100, sobre els que siguin, llavors no t'obliga, però tens l'opció d'informar un detall en el preu. Llavors, el preu pots posar, si tu vols, invento, preu per en un contracte de vigilància, preu per hora nocturna festiva, preu per laborable diürn, preu per laborable nocturn. Pots posar N detalls, N subcriteris dintre del preu, si considereu que ho heu de posar. Depèn del tipus de contracte, també ho podeu agrupar. Depèn de com tingueu definit els plecs, això ja depèn de vosaltres. Jo no veig més preguntes. Si algú té alguna pregunta més, encara estem a temps. La podeu plantejar a través de preguntes i respostes, sisplau. Doncs, si voleu, tanquem la sessió, com comenta el company. Si teniu alguna altra qüestió que se us plantegi en posterioritat, la podeu fer arribar per la bústia. Gràcies a tothom per assistir. Moltes gràcies. Esperem que hagi estat profitós. I això ja ho sabeu, estem a la vostra disposició. I res més.